Hola, amb aquest vídeo us volem presentar un projecte que tenim d'humanització de les unitats de cures intensives, en aquest cas de la unitat quirúrgica del nostre hospital. Històricament les UCIs han estat llocs molt tancats i el que volem és fer de la nostra UCI quirúrgica un lloc més amable i obert als pacients, als familiars i més respectuós amb els propis professionals que treballen. Actualment existeixen ja experiències amb UCIs de portes obertes tant a nivell nacional com internacional amb molt bons resultats. A la nostra UCI, a més d'això, volem millorar àrees de coneixement per als nostres professionals que tinguin a veure amb les emocions i aspectes comunicatius. Volem millorar l'atenció a les cures al final de la vida. Ens agradaria que les famílies poguessin ser més partícips a les cures que fem amb els seus pacients i, per supost, obrir, no?, i millorar l'ambient en el que estan els pacients. De totes les mesures que inclou el projecte Humanització de la UCI, la nostra unitat ja ha posat en marxa alguna d'elles. Hem començat per ampliar els horaris de visita i d'aquesta manera oferim la possibilitat de que el pacient pugui estar acompanyat per un familiar o per un cuidador des del migdia fins a la nit. Una de les coses que ja hem fet és millorar la informació que disposen els familiars dels pacients ingressats a la unitat i per aquest motiu hem elaborat un tríptic que recull la informació més rellevant relacionada amb el procés de l'ingrés hospitalari. Una de les accions que ja hem posat en marxa és la implementació de tota una sèrie de mesures que van encaminades a millorar el descans dels nostres pacients i a prevenir el deliri. I en aquest sentit el que fem és intentar evitar al màxim la sobresedació dels pacients i afavorim la seva orientació temporoespacial, amb la presència de rellotges grans i visibles en els boxos i amb la regulació de les llums, adaptant-les als ritmes diürns i nocturns. En aquesta mateixa línia, intentem afavorir que el malalt pugui estar relaxat, pugui estar distret en el box, amb la música ambiental, ja sigui a demanda, quan el pacient pot comunicar-se amb nosaltres i explicar-nos el que més li agrada, o bé preguntant-li als familiars quines són les preferències del pacient en quant a gustos musicals. També és important destacar que tot el personal que treballa per la nit és especialment cuidadós a l'hora de respectar el descans dels pacients per la nit i cuida al màxim tots aquells factors que puguin interferir en ells, sobretot la llum i el soroll ambiental. Recentment, a més, hem començat la nostra participació en un projecte sobre musicoteràpia en el pacient ingressat i d'aquesta manera algun dels nostres pacients pot beneficiar-se d'escoltar música en directe durant el seu ingrés hospitalari. En definitiva, el que pretenem és acostar-nos al pacient, acostar-nos als seus familiars, als seus acompanyants, conèixer les seves inquietuds, les seves expectatives, les seves necessitats i compaginar el que és l'activitat més purament assistencial amb una atenció molt més personalitzada.